pàjaro! Què cardes aquí dalt? Baixa, home, que sóc aquí, estic aquí enterrat. Baixa, baixa, baixa. Vine aquí, tira avall, que no em veus que estic aquí, baixa. Ara, home, ara, una mica més. Tira, vine. Vine, vine, acosta't. Aquí em teniu, ressuscitat d'una necròpolis del segle IX. El típic anunci amb la musiqueta, vista d'ocell i una veu engolada dient: a l'esquerda de Roda podràs fer un viatge del segle VII abans de Crist fins al 1314. Pues hagués estat bé, però què vol que us digui? La mateixa merda de sempre. Va, no us entretingueu. Seguiu-me, que només tinc 90 segons per explicar-vos 2.500 anys d'història. Som-hi! Mireu això d'aquí, el poble medieval, Tot això d'aquí, la plaça del poble, on es trobava la gent, xerraven. Això és el carrer principal, el carrer major, i, bueno, doncs diferents edificis. Aquí teniu, bueno, allà baix hi ha la ferreria, això era la casa del ferrer, aquí hi havia eines per fer coses de ferro, i aquí teniu el que havia sigut el graner, Bueno, el graner, és el que en queda del graner, Aviam, hi heu de posar una mica de la vostra part, també. Per això serveixen els museus, per ajudar-nos a imaginar, a entendre. Però espera't, anem una mica enrere. Iep, la ciutat ibèrica, segle V abans de Crist. Txe, del segle VI al segle VIII després de Crist. Què? Pedazo de muralla visigòtico-carolíngia, Xep, alto bandido! Oita això, és una torre de guaita carolíngia. Bueno, és una reproducció. On vols trobar una fusta que aguanti 1.200 anys d'història sense que s'hi foti un corc? Aquesta també és una funció dels museus, reconstruir per ajudar a entendre, no? Fer-se una idea de com era. Uep, que ven els musulmans! Bueno. No estic fent d'arqueòleg, no estic buscant pedres aquí sota. Aquí, a part de restes, arqueologia experimental, també han recuperat algunes llavors de l'època que van trobar el graner aquell que us he ensenyat abans i es dediquen a plantar-les. També tenen un museu, que no és Vic, és Roda de Ter, però també tenen un museu. Veniu al Museu de l'Esquerda de Roda de Ter. De veritat, Que si no, els usonencs tenim mala llet, agafarem una falç d'aquestes i us tallarem el coll.